L'Arnau Mulet és aquell home que ha fet vídeos de tots els grups de la història catalana menys de Buos? És ell, no? Me'ls miro tots, tio, són guapíssims, tio, el cabron, m'encanta, tio. Sempre penso, què passa, mai fa el nostre o què? Finals dels anys 90. En un petit poble del Baix Penedès, al costat del Mediterrani, tres amics comparteixen una gran passió per la música i volen fer alguna cosa especial. Sense gaire recursos, però amb moltes ganes, es llencen a fer un grup. La idea és molt clara, faran versions. Comencen a tocar cançons de Sopa de Cabra, d'Obrim Pas, d'Albert Pla, d'Extremoduro, de Marea, tot de grups que els hi encanten. De seguida els hi comencen a sortir concerts a diferents pobles de la zona i tothom queda encantat. Són una autèntica festa. Les versions els hi funcionen molt bé, però la seva inquietud artística els porta a escriure cançons pròpies. A poc les van incorporant al seu repertori i les presenten als seus seguidors. Ja et dic que al principi, quan toquen la seva cançó pròpia, no acaba de funcionar. La gent espera versions, però mica en mica van entrant. Ei, espera, que encara no em segueixes. Home, doncs escolta, si has arribat fins aquí i t'està agradant el contingut, jo crec que ara és el moment. Va, seguim. 2005. Ja tenen un grapat de cançons pròpies que han anat incorporant als concerts i creuen que és el moment de gravar la seva primera maqueta. Es conforma de 7 cançons, totes en castellà i generalment de música rock. Aquestes primeres cançons comencen a agafar força popularitat per la zona i comencen a sonar també a algunes emissores locals, especialment a Calafell Ràdio, que és on treballa el seu cantant. 2007. Ara sí, arriba el moment de gravar el seu primer disc. Es dirà Rebelión en la Plaza i ja incorpora una cançó en català. Després d'aquest àlbum la cosa els hi comença a anar força bé i es fan coneguts no només a la seva zona sinó també a tot Catalunya. Però el punt àlgid de la seva carrera no arribarà fins al 2016, quan publiquin el seu àlbum Lluna Plena, un disc que incorpora una de les seves cançons que per mi és una obra mestra i que és, sens dubte, una de les seves cançons més populars. És Barcelona s'il·lumina. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, són alegries i obrim portes sense clau. Doncs evidentment estem parlant de Buos, una de les bandes més importants del nostre país. Aquí jo crec que cal destacar el seu gran hit Volcans, que el van publicar l'any 2018 dins el disc La Gran Vida i que actualment té, atenció, més de 24 milions de reproduccions a Spotify. Una autèntica bogeria per una cançó en català. I ara la pregunta és molt clara. Quina és per tu la millor cançó de Buos? Deixa'm-ho comentaris, va. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.